també estan? Benvinguts a l'anàlisi. Pot ser que vostè que ara ens escolta per Ràdio Gandia Ser o que ens veu a través de Telesafor està esperant la concessió d'una ajuda perquè vostè és dependent i pot ser fins i tot està esperant des de fa molt de temps. El grup municipal del Partit Popular de Gandia ha denunciat el col·lapse existent al Departament de Benestar Social a l'Ajuntament de Gandia on a finals de 2019, segons el Partit Popular, hi havia més de 700 casos pendents de resolució. El govern, en canvi, assegura que van a bon ritme que estan tots els expedients pràcticament resolts i no obstant això van a demanar la contractació de dues noves persones per a poder posar-se al dia de forma definitiva allò cert és que la situació que viuen les persones dependents i els seus familiars són en molts casos desesperants però això hem vingut avui a aprofitar l'espai de l'anàlisi per a debatre sobre aquest assumpte amb els convidats que ja els presenta. Està amb nosaltres Carmen Fuster que és la regidora de Benestar Social a l'Ajuntament de Gandia. Benvinguda. Bon dia. Gràcies plaer, per estar amb nosaltres. Nahuel González regidor de Compromís Més Gandia Unida a l'Ajuntament de Gandia. Hola, Què com tal? estan? Benvingut. Què tal? Benvingut. Víctor Soler, portaveu del Grup Municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Pascal Ren del municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Gràcies, Marina, bon dia. Bueno, començarem amb la senyora Fuster, que està ara al capdavant del Departament de Benestar Social. Vostè diu que les xifres que va donar el Partit Popular ahir no són certes i que les resolucions estan pràcticament al dia. Anem a veure. Les xifres per si mateixa no diuen absolutament res perquè quan tu no té que o una persona té que una xifra, té que mirar primer l'històric i el context perquè a partir d'ahir les xifres diuen algo quan estan comparades en què. Primer el que n'hi ha que fer és comparar en què. I aquí n'hi ha una història que és important, perquè nosaltres en el 2017, doneu-se compte que durant els 10 anys de, del 2007 al 2015, que estava el govern popular, el Partit Popular governant, ahir realment, pràcticament, no es va fer quasi absolutament res a nivell de dependència. Val? Sin embargo, en el govern que n'hi ha ara, en el govern progressista, en el govern del botànic, la prioritat absoluta són els serveis socials. I això ha d'estar molt clar. Ara bé, quan tenim un històric, hi havem una sèrie d'expedients que no s'havien tramitat i estaven pendents. Això que fa que en el 2017 en un moment determinat, la conselleria que és la que té les competències en servei social, el que diu és mirant el tema de dependència, vostès ara van a valorar. Per a valorar totes que tinre persones formades no pot valorar qualsevol persona, mm. ha de ser una persona que té acreditada que pot realitzar aquest tipus de valoracions. I en el 2018, la mateixa conselleria diu, a més de valorar, vostè ara va agravar totes les dades. Mm -hmm. val? Això n'hi ha tot un procés d'adaptació en quant a formació i en quant a poder realitzar o conformar o consolidar els processos per a poder realitzar. Eh, en aquests moments, si es fixeu en les dades, les dades de serveis socials, jo vaig a dir les dades avui del 4 de febrer, però segurament avui, si anar a agafar les dades, ja serien totalment diferent, perquè si la conselleria en aquest moment me valida un paquet vale, de, de sol·licituds, el que fa és canviar-me automàticament de manera considerable el tema de les dades. Molt bé. En el 2016, si ens fixem, l'evolució de les sol·licituds de dependència ha anat en, en creixent, és a dir, ha anat creixent. Si en el 2016 tenien 118 sol·licituds de dependència, en el 2010 passem a 453 i en el 2018 a 770 i en el 2019 633. Si nosaltres sols haver tingut les sol·licituds, les sol·licituds que es produeixen en aquest any, doncs, per exemple, en l'any que acabem de tancar, de 600 633 sol·licituds que tenim i 576 valoracions que han fet, simplement tindríem ara pendents 57 eh, sol·licituds. Vale? Mm sin embargo no es perquè si tu vas a les dades de, del 2019 nosaltres en aquest moment tenim pendent de valoració 459 per què? perquè aquests 459 poden ser del 2017 del 2018 de tota l'acumulació que han fet mireu, si no m'enganya la memòria i la meroteca pot confirmar-ho quan va vindre la eh, vicepresidenta Mònica Oltra l'any passat, recordar va felicitar a la ciutat per l'esprint que s'havia fet. Perquè el Departament de Servei Social és un departament que si vosaltres aneu a tots els serveis, a tots els centres socials i vegueu el, el, la, la regidoria, aneu a la regidoria de benestar social i veu la quantitat de gent que està treballant, està ben dotat. Tot és millorable, perquè ara explicarem què hem de millorar. Hem de demanar no la libertat. Ah, vale, vale. <coughs> Però en aquest moment estem fent la nostra tasca, que tot és millorable. Jo calcule que en tres mesos ni tan siquiera tindrem estos 459 sol·licituds, ja, ja tenim un punt de partida de zero, la sol·licitud que es produeixen al dia. Senyor González, del Partit Popular, el senyor Soler també insinuava que algú va voler amagar les dades reals eh, de, de les persones que estaven pendents d'una valoració eh, just en campanya electoral, perquè es dona la circumstància que entre juliol i setembre de repente apareixen més de 200 casos que abans no figuraven. Bueno, a mi em fa molta gràcia no? que el Partit Popular parli de dependència com si el Partit Popular vinguera a parlar d'ètica o d'honradesa respecte a la corrupció. Són temes que no n'hi ha ni legitimitat per a parlar. No? Efectivament, el que deia la regidora és totalment cert. Eh, fins al 2017 la competència la tenia al 100% conselleria en matèria de valoració eh, i en matèria de resolució i en aquest sentit el que, fa, el que va fer en la conselleria el govern del Botànic va ser donar les competències als ajuntaments. Va? Això va vindre acompanyat també d'un increment de personal en el departament, com també ha comentat la regidora, i vam incrementar en la plantilla fins a quatre treballadors de dependència que ara la nova regidora té la voluntat no, d'ampliar en dues més que em pareix el més encertat. Això el que provoca és eh, eh, que tenim més capacitat de reacció perquè l'Ajuntament ho gestiona directament, però també que tenim que resoldre els 10 anys de total inoperància del govern valencià, del govern eh, que, el que, que el Víctor Soler defensa en, en València. No? Un govern que, que la dependència li donava igual, on, on la gent moria esperant resolucions i on Encara els diners... Encara eh? sí, sí. Este matí en la cadena SER estaven sí, reflexant sí, sí. aquesta xifra encara lamentable encara mor, de més de 80 però, persones que a diari moren abans... esperant l'ajuda un... la, ajuda abans, de la, de la dependència. Abans, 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 no passa res. Eh, estic parlant, per favor. Sí, sí. Abans, tarda no, tardaven no, anys, abans tardaven 5 anys en resoldre i ara, en menys d'un any, eh, està la resolució feta. Van? En el cas, per exemple, del barri de, del Raval, mm. estem en nou mesos, eh, en la resta de barris un poc més, val? però és aproximadament el que es tarda. I es tarda... Nou mesos. Nou mesos. Es tarda aproximadament un any en fer la valoració per el que està comentant la regidora, perquè estan resolguent-se tots aquests casos que n'hi havien acumulats encara des de fa més de 10 anys que, que, que ja s'han donant-se. Les xifres són molt clares. Eh, en 2019 eh, es va resoldre pràcticament el triple del que se venia resolguent fins a, fins a 2010. L'avanç eh, ha sigut molt important i en aquest sentit eh, jo crec que el Partit Popular, com he dit abans, que tenia completament abandonada la dependència i que ho sap tot el món no es, no ens pot donar cap lliçó al respecte a nosaltres que treballem per les persones i que, que hem, hem, tingut i tenim que resoldre situacions socials dramàtiques que venien acumulades de feia molts anys. Sí, volia... sí que l'esquerra lleve o dona legitimitats és de risa i que intente dir què pot fer o no el Partit Popular i parlar d'una situació que és de col·lapse absolut en matèria de dependència Completament... en la comunitat valenciana però també l'Ajuntament de Gandia és d'absoluta vergonya i de molt poca ètica per la seva part. La senyora Fuster ha mentit, perquè ahir dia que les xifres que el Partit Popular presentava no eren certes i avui ja no dic que no són certes, sinó que són interpretables. Mire, les xifres que jo vaig donar en roda de premsa són les de la senyora Oltra, vicepresidència de Conseller d'Igualtats i Polítiques Inclusives, eh? a data 2 de gener del 2020 són les dades del seu govern, del govern del votant. I, per tant, si mentís algú, mentís la senyora altra. O sigui, un poc més de rigor i no prendré a Ciutadans per bobos. I aquestes xifres el que diuen és que des de l'any des de gener del 17, que és quan els ajuntaments assumissin la valoració de la dependència, per això no hi ha dades abans de valoració d'ajuntaments, perquè és a partir del 17, hi ha una constant, pràcticament 350-400 casos, hi ha una dinàmica que es repetís. Fins a arribar a gener del 19, on comencem en 244 i arribem a desembre del 19 en 744 valoracions pendents, que és la tasca que té l'Ajuntament de Gandia, la seva tasca i la seva tasca, perquè els dos han compartit any de gestió. I dona la casualitat, senyor eh, González, que vostè encara no ha explicat per què, que quan hi ha un canvi de govern i canvia la titularitat, vostè deixa de ser regidor de benestar social per ser la senyora Fuster, apareixen afloren 200 casos pendents de valoració. No cosa... Bé, bueno, els datos, digue li igual a la senyora otra, digue li igual a... No, no, es jo estic... So jo es no, que, jo us us que, Lo us que us estic demanant-li és una explicació de per què passa això. I si vostè no entén estos datos, pregunta-li com dic a la senyora Oltra. Així, tenen la gràfica que es pot observar com hi ha una dinàmica que es repetís més o menys i quan arriba així, de colpa de repente, hi ha una eh, pujada brutal que vostès a dia d'avui continuen sense explicar. Això sí, això sí, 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 han explicat la culpa del Partit Popular. I ha que tindre vergonya. Cinc anys després dir que la culpa és del Partit Popular. Porten cinc anys de gestió en el Botànic, en la Generalitat, i cinc anys en l'Ajuntament de Gandia, i la culpa és del Partit Popular. De veritat encara se creuen que la gent en el carrer s'ho creu. Miren, una altra mentira, senyor Nahuel. Los dependientes esperan una media de 536 dies en la Comunitat Valenciana, desembre del DANO, eso es del una mitja de 536 casos. I la gent encara se mor esperant la dependència. I no, no governa el Partit Popular, governa l'esquerra que tan bé ho fa. Eh, a més de tot això, no, vostès no complixen el seu govern, ni en Gandia ni en la ciutat valenciana, amb el plaç legal de tres mesos que dona la llei per a resoldre, en aquest cas, les valoracions. I front tot això, vostès quina resposta donen? que si el Partit Popular dona dades que no són, quan els dades són de la Generalitat, que si encara la culpa és del Partit Popular... Miren, la dependència és una qüestió molt sensible i calen recursos humans, materials i també d'inversió per a dur-los endavant. Jo soc conscient que els mateixos problemes que tenia el Partit Popular per a dur-los endavant es poden tindre vostès, però el que vostès no tenen, des de l'altre, és modèstia i eh, un poquet capacitat d'empatia amb la gent que està afectat per aquesta situació. Si en la ciutat de Gandia hi ha 744 famílies en desembre del 19 Pero hacer una valoración... la vostra tasca com a govern és exigir-li <coughs> un... a la, la conselleria que... hipocresia, perquè per dir les veritats per, per, per dir les veritats, Perdonen, no, no, per dir les veritats perdone, perdone perdone, perdone menys increment menys votar, menys votar senyor González, menys votar a favor d'increments del 60% del pressupost de comunicació per l'Ajuntament de Gandia o sigui, menys despilfarro i més benestar social perquè els treballadors socials que fan una tasca impagable en aquesta ciutat no hi ha prou, necessitem més personal per a fer aquestes valoracions i aquests, aquests diners, si aquests diners, aquests diners eh? venen de l'Ajuntament de Gandia de l'Ajuntament de Gandia al que vostès eh, representen, del govern de la ciutat de Gandia, però també de la conselleria, perquè jo no he vist ni a la senyora Fuster ni al senyor González tocar a la porta de València i dir Gandia necessita més diners per a valoració i per a més polítiques socials. I acaben una dada, acaben una dada que no és del Partit Popular, és eh, de l'informe anual que fa l'Associació de Directors i Gerents de Serveis Socials de Municipis de tota Espanya. La inversió de benestar social en Gandia és precària, perquè dediquem en els nostres pressupostos 45 euros per habitant a l'any, cosa que és... Eh, ...insuficiente según este informe de profesionales del bienestar social. Por tanto, no le tienen la culpa a todo el Partido Popular. Alguna cosa harán mal. asumís que tienen modestia y comencen de verdad a trabajar por la gente que necesita. Señor Renault. Me da un poquito de escalofríos escuchar, ¿sabes por qué, Marina? Porque hablamos de números, pero no son números, hablamos de personas. Mm. Y, personas y yo, que están muy enfermas. Y son los que están muy enfermas. Ayer hablé por un poco desconocimiento de, de las cifras... Eh, hablé con, con compañeros amigos de, de sanidad, que suponía que ellos también conocían el problema y conocen el real problema que hay y conocen el problema que hay en Gandía conocen familias que esa dependencia cuando ya les ha llegado, desgraciadamente como tú has hecho en la introducción ha fallecido, entonces eh, yo hablando con un amigo médico me dice, nos llegan muchísimas quejas de esta labor de gente que no se puede ni limpiar, gente que no se puede ni mover, por eso cuando hablamos de cifras, eh, estoy convencido que más de un oyente de la calle ahora está escuchando y estará un poco rabioso, ¿no? De decir, estamos hablando de nuestras familias, de. Entonces, si yo me pregunto, es muy sencillo. Eh, si no hay este problema, o si el gobierno dice que no hay este problema, ¿por qué poner más personal? ¿Dónde estaba el problema hace dos días? ¿Por qué se les tiene que poner más personal? Porque, como vuelvo a decir, el problema es real, hay una dependencia. Yo lo que me gustaría saber es dónde está este problema. Gandía ya sabemos que, según lo que siempre nos recuerda el gobierno, no hay dinero por la famosa deuda que tenemos. Pero Botanic, ¿tiene ese dinero? Tiene dinero también, tenemos un problema en la generalidad para poder afrontar este gran problema. Yo estoy a la espera de, de escuchar a Carmen Fuster cuál es, va a ser una solución real, pero yo lo que sí que me gustaría es que cuando hablemos de personas y un tema tan delicado, de que hablar de cifras y marear un poquito a la gente, no, es solucionar los problemas de la gente y cuando tocamos salud son problemas de verdad muy serios. A mí, desde luego, que me gustaría que esto, independientemente de quién esté en el gobierno ahora mismo, que se solucione, pero que den una solución ya. Podemos tratar en la política de muchos casos, pero de esos casos tan delicados, de que la gente tiene esos problemas, yo no los voy a consentir. Yo en este caso, si Víctor dio unas cifras ayer y sirven para tener más gente ahora, bienvenido sea esas cifras que haya denunciado la oposición y bienvenido sea la ayuda que pueda aportar ahora mismo el gobierno, si la tiene, y, pero que la aporte ya. Senyor Fuster, deia vostè ahir, senyora Fuster, que anaven a contractar a dos persones més per a posar-se al dia. Expliquem-nos un poc actualment com està la plantilla, aquestes eh, dos dues persones que van a vindre, quina funció farien? Mira, la primera, el primer que vaig a dir és que no va ampliar-se la plantilla perquè ahir es va dir unes xifres. Està el registre de quan van fer la sol·licitud i no ve per la demanda que fa el Partit Popular. Això és la primera qüestió. La segona qüestió. És veritat que és un tema molt sensible, la dependència és un tema molt sensible, però este govern, té com a prioritat la dependència. Ara bé, coneix, hem de conèixer com es, es tramita la dependència. el procés de la dependència és molt llarg. Per què? Perquè mm, vostè té que fer primer la sol·licitud, una volta està la sol·licitud, s'ha de posar una plataforma on no es pot amagar cap sol·licitud, cap sol·licitud que està en una plataforma telemàtica, no n'hi ha caixons de sol·licituds amagats a ningú lloc, està en la plataforma, i una volta en la plataforma la conselleria ha de validar. I ella, nosaltres necessitem un temps i la conselleria necessita un altre temps. Com he dit, aquest govern té com a prioritat la dependència. I la dependència va a funcionar perfectament una volta. en solventat els 44.000 sol·licituds que estaven quedat pendents. En, en 10 anys es van solventar el 60% i en 3 anys nosaltres han, han, solventat el 47%. És veritat que en el moment que jo he entrat en la regidoria de, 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 de serveis socials, al mirar lo de la dependència, no va estudiant i veiem possibilitats de com pot millorar. Val. Som molt conscients i tenim moltíssima sensibilitat de que no és el mateix, jo que soc regidora d'educació i soc regidora de benestar, no és el mateix un problema d'educació Vale, que, que un problema de benestar. ¿En què es diferencia? Pues que un problema d'educació, en tota la importància que té un problema de benestar o de serveis socials, estem parlant de problemes molt greus, de menjar, de, de, de mobilitat, de mil històries. ¿vale? nosaltres sí que hem de donar resposta, però els processos són els processos. Estiga qui estiga i tinguem 50.000 persones per a treballar. M'explique. Mm. Lo que passa és es que sí que és veritat que donat que no donàvem abastos perquè té una que una persona que valora com a màxim, s'ha de desplaçar a la casa. Yeah. En la casa té que passar un qüestionari. Ese qüestionari tarda de hora a hora i mitja. Després de que acabar, el té que passar a la plataforma. Vull dir jo, tot això té un procés. Estem, jo pense i aprofito l'ocasió per felicitar a totes les tècniques i a totes les treballadores i a les educadores perquè estan fet un treball titànic. Tenim un departament o una regidoria, xapó, en la de personal. Ara tenim un atrasament, una quantitat d'experiències que hem de posar-los al dia. Eh, estudiant el tema, el mes passat pues, vam decidir, això n'hi ha que posar al dia, n'hi ha que anar sol·licitud per sol·licitud i estem en ello. I ara ha sigut el, el, el Partit Popular a dir unes coses. Mire, jo li agrairia que quan les coses no es fan bé, és veritat que n'hi ha que denunciar-les. Però no es pot generar, no es pot parlar de col·lapso perquè no existis com a tal. No es pot parlar d'alarma perquè no existis com a tal. Nian personas que solventen en menos de tres meses, y nian personas que se alargan más de seis meses. Ahora, ni hay que preguntar el porqué, porque cada caso es una historia y cada caso es una problemática y cada caso en la tramitación pasa en una serie de historias y se ha de explicar. Yo no pensé que ni ni alarma, lo que sí que tengo muy claro es que es una prioridad. i que anem a solventar-ho i anem a, a, a aconseguir que funcione tot a la, perfecció dia de min, que la millora continua és una roda i mai se para però nosaltres entrarem en aquesta roda estem en aquesta roda i no pararem sí, perquè som molt conscients jo crec que el senyor Soler no ha entès com funciona la dependència la dependència n'hi ha dos processos la valoració i la resolució ¿vale? per tant, eh, les xifres les vaig a tornar a dir 2007, 140 valoracions. 2008, 329. 2009, 185. 2010, 217. 2011, 276. 2012, 258. 2013, 221. 2014, 169. 2015, 286. 2016, 118. 2017, 453. 2018, 770 persones. I 2019, que jo no desconeixia les 2019 perquè ja no estava, 633. Això què vol dir? Això vol dir que a partir de 2010 l'Ajuntament de Gandia comença a valorar d'una forma brutal, perquè incrementen la plantilla. Una plantilla que el Partit Popular va votar en contra de la comissió i que li vaig suplicar jo al senyor Soler en este debat que votaran a favor per treballadors de dependència que finalment, i milagrosament en l'últim moment, perquè estaven inclús en el plenari, elles van votar a favor a votar a favor de i li ho vaig agrair, eh? I li la comissió li votar a va votar, va de va en, la comissió va votar en contra. En la comissió va votar en contra. De va votar en contra. De votar en contra. De Inclusi, I tenien por, por, perquè Ciudadanos en aquell moment, el regidor de Ciudadanos també estava en contra de la plantilla. El... I tenien por, patien, perquè si els de dependència no es podien consolidar. Què vull dir en això? El que vull dir és que quan hi ha més valoracions, n'hi han més resolucions. Per això, en 2019, puja la, la llista d'espera de gent esperant la resolució, que la fa Conselleria. Man? Això és el que té que entendre vostè. Però el que puja vostè... és la resolució i la valoració, que depèn de l'Ajuntament de Gandia. Clar, I jo, desgraciadament, clar, entenc clar, entenc que han molt que bé com Perquè se fan més valoracions. De I se m'acabar, i se m'acabar, i se m'acabar. Perquè no, hi ha no. més sol·licituds. Per tant, a més valoracions, fan falta més resolucions, val? que van donant-se i que n'hi ha, ha, un retras, evidentment, molt menor al que hi havia fa anys, perquè és un tema on hi ha moltíssimes persones mm de, de manera de dependència. I per últim, el que diu el senyor Soler de, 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 de diners gastats per, per ciutat en, benestar social. aquesta xifra no contempla que Gandia és una ciutat que té la renta valenciana, la renta valenciana d'inclusió eh, completament adherida a conselleria. Que abans... Hi municipis valencians abans, sí, i també considera sí, considera això. Sí, però això fa que una part de la despesa eh, de, de, de estar social directament la paga conselleria. Per això es dona aquesta xifra pues i hauria vostè valencià... informar-se. No, informo vostè que sí, altres sól. municipis valencians estan molt per damunt per aquesta xifra amb el mateix sistema de renta valenciana. Eh, jo lamente que vostè discrepe de la senyora Oltra, que és la que ens dona les dades. I aquestes són, torno a insistir, les valoracions pendents de l'Ajuntament de Gandia des la de l'any, des de gener del dèsset, que és quan assumís l'Ajuntament la competència de valoració, que el que fa Oltra és traslladar-li el marró als problemes, es traslladar l'Ajuntament el problema de la valoració. I en l'últim any veig a vostè com s'incrementa de forma brutal. Això és es real són problemes de veïns de Gandia que estan esperant la valoració de la dependència si per part de vostès. Jo a vostè no la Senyora, Senyora Fuster, jo eh, faré crítica política, però no diré mai que vostès són eh, carroñeros perquè dejan morir a la gente. Carroñeros perquè dejan morir a la gent. Això és el que diu Mónica Oltra dels polítics del Partit Popular. I això era el nivell que tenien que aguantar quan eh, l'oposició ens atacava. Mai arribaré a aquest punt. El que jo vaig és posar en coneixement uns datos que es donen per part de la Conselleria que reflexen un problema de saturació de la valoració de la dependència en l'Ajuntament de Gandia. Clar que, fa, clar que fa falta personal per a valorar. Falten més diners per a benestar social perquè mentre no valoren, no resolen i no es paga. I així hi ha un problema de finançació del que l'Estat també té que formar part. També amb Pedro Sánchez amb el que li correspon per llei a la Generalitat Valenciana, perdó, a l'Estat en el 50% d'aportació que mai ha complit l'Estat. Per tant, deixen de cortines de fum, deixen de cortines de fum, deixen d'intentar tirar-li la culpa cinc anys després al Partit Popular, comencen a assumir una realitat que és fotuda, que és la de la seva gestió i del tapó que tenim en la valoració, també en la resolució per part de la Conselleria, que també tarda una barbaritat, però això serà un altre episodi, i comencen de veritat a solucionar els problemes que té la gent. Senyor Renault. Jo, de totes formes, tinc la mala costumbre d'apuntar-me tot el que diuen els meus companys, i el senyor Nahuel González diu que sí, que és real, que hi ha retraso en dia Con lo cual eh, está dicho y grabado por él, con lo cual ha hablado de un problema real. Vuelvo a a insistir en ello. A mí me gustaría mucho más dinero para este presupuesto y te voy a decir el porqué, Marina. Porque me consta que desgraciadamente les va a hacer mucho más falta quien esté en el gobierno, quien sea en los próximos años. Ayer desde la misma sanidad me decían, gracias a Dios hoy la gente vive más años, ahora podemos vivir mucho más años con todas las medi medicinas, medicamentos y tal. Pero eso no hace que esta gente que vivan más años con más edad tenga todavía más dependencia. Y eso es un problema que nos vamos a encontrar esos fadíticos números. Que yo odio um, oír hablar de tantos números, sino de gente. cuando Vamos a ver que en el futuro esto va a aumentar muchísimo. Entonces, ese presupuesto que ya lo vayan aumentando, que vayan haciendo muchísima fuerza desde consellería, porque de aquí los 10, 15 o 20 años se van a multiplicar muchísimo si no hay esta gente, si no hay esta gente, este personal que pueda trabajar en ello. Afortunadamente, vivimos muchos más años, pero desgraciadamente, la gente que vive más años tiene mucho más. necessita de dependència. Se'ns si esgota el temps, ho sé moltíssim perquè és un debat que dona per a molt, però hem de deixar així, sí, ojalà es solucione pel bé de les persones dependents i les seues famílies. Gràcies als quatre per acompanyar-nos. Sí, és que sí. Gràcies. Gràcies.